L'antiga Frígia tenia una llegenda: qui desligués l'impossible Nus Gordià governaria Àsia. Molts reis ho van intentar, però el Nus va romandre un misteri embolicat, causant una profunda indecisió. Llavors va arribar el jove Alexandre el Gran. Es va posar davant del Nus, un embolic complex de cordes. Els seus generals observaven, esperant que lluités. Alexandre no es va precipitar. Va observar el Nus, no com molts fils, sinó com un sol problema. Va veure la frustració dels altres. De sobte, amb un moviment ràpid, va treure la seva espasa. Un sol tall decisiu va seccionar el Nus. La solució era tan senzilla, però ningú hi havia pensat. No només el va deslligar, el va conquerir. Això no va ser fer trampes, va ser una acció natural i decisiva. De vegades, per superar la indecisió, no desemboliquis els problemes peça a peça. Troba un camí audaç i nou. No et quedis atrapat en la paràlisi per anàlisi. Confia en la teva intuïció, fes un pas decisiu i actua. La teva solució podria ser més senzilla del que penses. Si el moviment audaç d'Alexandre t'ha inspirat a superar la indecisió amb naturalitat, subscriu-te a Catalanrepo per a més històries llegendàries. Dóna-li un m'agrada si aplicaràs aquesta lliçó avui i comenta quina història famosa hauríem de compartir després.